i quan estàvem en el pàrquing, que ens estàvem com se diu despedint, normalment, que jo rendida a mi plaça. Perquè quan ens van besar, pues jo me vaig cubar. Una darrere l'altra, hem anat coneixent bona part de les diferents parelles que s'han presentat al càsting de Testim. Avui encara ens queden les darreres. Això no vol dir que tinguin menys possibilitats de passar a la final que les altres. Les seves anècdotes no tenen pèrdua. He conegut gent i quan directament m'han vist, diuen, mira, que xulo, piscina, no sé què. I després quan m'ho xerraven junts, diuen, això és més basto que un bocadillo de cregol. Mi hija està en una edat un poco rebelde, la edad. Se piensa que me voy a despegar de ella. Si viera que le he quitado protagonismo a su madre, pero bueno. Les primeres parelles d'avui són na Patricia i en José i na Marina i n'Eduardo. Del seu amor podem dir que va ser a primera vista. Había dos chicos en la mesa y si me hubiesen preguntado la cara del otro chico en ese momento, no lo hubiera recordado, no sé, fue, no lo sé, fue el cuerpo directo hacia allá, no sé explicarte cómo fue, lo tuve claro, yo le he dicho muchas veces, podría haberme casado contigo ese mismo día. Primera cita, sí. En vez de una excursión, fue por la tarde y ella me dijo que la única manera es que ella había quedado para ir a un spa si quería ir. Entonces yo, hasta el último momento pensé que me estaba engañando. Interesante, porque ves cosas que no te esperabas. Besa muy, muy, muy bien, es una cosa que tiene, no lo sé, a lo mejor es que solo me gusta a mí. No he preguntado a las otras chicas a las que he besado, ni pienso hacerlo. No, yo la verdad que no tengo ninguna queja, la verdad que también besa súper bien, me encanta. Va, el beso de película, beso de película, ¿eh? Nosotros primero cuando nos conocimos, él tenía tres perros y después pues cuando ya nos juntamos empezamos a ir entrando animales. Sí, bueno, pasó una oveja incluso, una serpiente, la serpiente la perdimos, o sea, no sabemos si acabó en el jardín del vecino o... Los dos perros, el cerdo, cobayas, conejos... Un día una nos dio por la iguana, un camaleón... El pájaro. De película a película, ¿eh? Me echó para atrás y todo, ¿eh? Todo esto estando en el piso, o sea, luego ansiábamos la mudanza ya e irnos al campo cuanto antes. Seguim amb el càsting. Aquests són na Rocío i en David. Ells tenen un concepte molt particular del que demanaste un lloc per ser romàntic. Pues un lugar especial para nosotros es, bueno, yo creo que el más significativo, aparte de ser el más especial, es el parking de un Mercadona. Era bastante emocionante porque era en plan de, nos encontrábamos los coches y yo veía su coche aparcado o él veía el mío aparcado y ya sabíamos que estábamos ahí esperándonos. Yo soy un poco el cerebro y ella es... yo soy más sinvergüenza. El vientre, más visceral. Eso es la... Soy una sinvergonzona, sí. La verdad. Que si tiene que sacar el culo y hacerte un calvo, te lo hace. Pero es que no se corta, vamos, es que no se pone ni colorada. ¿Quieres un calvo? Yo en mi caso tengo una hija con una relación anterior y ella en su caso también. Mi hija tiene 4 añitos, la suya es un poco más mayor. Va a hacer 16. Mi hija está en una edad un poco rebelde, la edad. La ilusión. Lo que pasa que es como que mi mamá se me va a ir, no sé, o sea, se piensa que me voy a despegar de ella. Considera que le he quitado protagonismo de cara a su madre, pero bueno. Pero en el fondo, yo creo que está súper ilusionada, y súper orgullosa, ¿sabes? És el moment de conèixer n'Estefania i en Manuel, na Cati i n'Alfonso, i na Xisca i en Miquel. Cada parella té la seva història. No ens casem per l'església, sinó fent cerimònia civil. Ens trobam en què els nostres pares volien unes noces molt tradicionals i, clar, volen els passeillos fonamental per ells i que jo no duré el meu fill del braç i jo la meva filla. Yo mi suegra bien, lo que pasa que también es que la tengo poco. La tengo para las vacaciones, entonces lo poco que la tengo es que la cuido. Claro. Hombre, yo espero que si estuviera mucho tiempo también... No, sí. ¿No?
Sí, també claro. Te veràs bé mucho tiempo. També van començar d'una manera un poc rara, perquè nosaltres, jo jugo a voler playa. Que he quedat amb uns amics per jugar a voler platja. Si te vol venir, te passa a cercar. I va sortir a partir de la seva vida. No sé si és l'amor, l'atracció, no ho sé, però li va sortir un partidazo. I després d'això va demanar amb uns amics a fer canyes. I jo tinc la tensió molt baixa. Bueno, jo estava pues, un poc perduda en el tema d'amistat, un poc psíquicament, estava apagada i perduda. Vaig tenir una mala temporada i trobar-lo ell va ser trobar-me jo mateixa. Me va fer saber qui era, de on venia i cap a on anava. I quan estàvem en el pàrquing, que mos estàvem despedint... Com se diu normalment, que jo prendia mi plaça. Perquè quan mos varen besar, pues jo me vaig cubar. Aquest beso apassionat que me vares donar, això és que t'havies de cubar. També l'any passat me varen diagnosticar un càncer, jo me vaig prendre molt malament perquè el nen no tenia 2 anys. No m'havien operat mai, tenia un pànic terrible. I ell pues, sempre me va donar una força tremenda de que tot aniria bé, de que l'operació aniria bé. I me va fer seguir en tot. Avui en dia estic lluitant encara i ho dut superbé, amb una positivitat tremenda, perquè ell no li dona importància i me dona força per seguir. Veure-me, sincerament, econòmicament, zero. I normalment, veure tenir un nivell d'estatus alt, veure-te en terra, per una persona, és molt, molt trist. Veure-te que tu no pots fer allò perquè no pots. I de dir, no, vinga, va, Miquel, anem. La petició de mano fue, bueno, me invito a cenar. La verdad que yo me lo esperaba. La verdad que parecía, él lo hacía así como muy oculto, pero yo me lo imaginaba. Me fui a hacer hasta las uñas a posta. Es que siempre que regalo algo, siempre se me nota algo. Lo veo mirando, mejor lo veo las páginas que mira por internet o yo qué sé. No sé qué mira. Algo vi que yo me lo imaginaba. No es que le fiero. También va a ser una cosa que me va a agradar mucho de él, la seguridad y que es un tío chulo. He conegut gent i quan directament m'han vist, i mira que xulo, piscina, no sé què, tal o qual, sempre m'han agafat, i després quan m'ho xerraven junts, dius, això és més basto que un bocadillo de cregols. Està un poquillo, assassinat amb el tema de la boda, però bueno. Mira vídeos i tal. Que tot rato digo la boda, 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 la boda. T'estim. Dues paraules amb tant significat. És fàcil dir-ho, encara que a cada parella sempre n'hi ha un que és més d'expressar els sentiments que l'altre. Jo lo digo, però ell me lo demuestra más. He de reconocer que ell me lo demuestra más. Se passa en lo guapo, i que guapa estàs, però encara que te despertes, que tens la cara com la tens, ja se veu, no? Això, i guapa, i guapa, i no és així, és que no és així. Una ferrada, amb poques paraules, aquí te pillo, aquí te mato. Que això és el guapo de tota aquesta relació. És així o no és així? Mira. T'estimo. T'estimo. Sí, sí. Un besito. Fins aquí arriba la primera fase del càsting. En la pròxima entrega ja entram a la fase final on es decideix quines parelles són les seleccionades. Allà tindrem l'oportunitat de conèixer no només els enamorats, sinó també els amics i familiars que formen part de la seva història. Encara no sé com aniré, encara no ho sé, perquè no he visitat totes les tendes, però no hi ha res que me digui, me faci tac. Sí. No, que sí. És cert. Me parece que sí, Maria, però pot ser el pla. És cert, és cert. Jo no sé si los vais a escoger o què, però tot depèn de com... Jo ja t'he dicho antes que tot això ara no, per nosaltres. Sí, jo crec que el vaccinat que me faran, el me farà un poc a l'afro i quedarà un poc més personalitzat, gràcies a un to meu. Men feliç els ojitos que li havien de fer. Ells, ells. Feliç ojitos? Sabem de totes que les parelles presentades volen participar a T'estim. Però
Com reaccionarà l'entorn en saber que el seu fill, germà, net o el que sigui ha sigut seleccionat per formar part del programa? Ella se ha puesto alegre, imagínate, la madre y mi hermano. Y yo también, la verdad que sí. Yo no soy mucho de exteriorizar las lágrimas y todo eso, pero os puedo asegurar que de que por dentro estoy pegando salto de alegría, ¿eh? Contentísima, contentísima. Muy contentísima. Encerrona, pero grasa, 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 ¿eh? Grasa. Dudosa, porque claro, es un poco que por la intimidad. ¡Abuelo, que nos da ahí! ¡Qué contento! No te parable, Joana. ¡Muy bien! ¡Abuelo, al final lo han conseguido!